Abans de passar als invents la paraula, jo només voldria fer aquest apunt introductori sobre entendre una mica, hi ha gent present aquí del Magreb, per tant, aquest concepte de Magreb, aquest concepte que potser literalment després la Caixa ens el podrà fer 500 més, però que tots hem entès que, o que volien que entenguessin que voldria dir el ponent del Magreb, és a dir, de tot aquest món islàmic, on acaba i on es posa el sol, per una mica doncs, donar-li aquest ampli sentit a la grandesa de l'islam, no? De la mitja lluna, i de... però que també abarca tot el que és territorialment aquests països que són el Marroc, Tunísia, Algèria i també el Gran Magreb, que li diuen doncs, que s'hi afegia Líbia i Mauritània. Potser és el més real, són aquests primers països que he dit, i a partir d'aquí doncs, parlar una mica i un coneixement cadascun d'ells tindrà un tret més diferencial dels ponents que m'acompanyen i en parlarà més profundament. Són tres països molt actius, són tres països que ràpidament per dir-ho, doncs, que tenen una idiosincràsia molt particular, que el Marroc, per exemple, ha viscut aquests darrers anys una profunda reforma, un intent també d'apropar-se a la societat civil, a una modernització, i tot això doncs, també afecta d'alguna manera el que estem vivint nosaltres amb la població immigrant que tenim aquí. Algèria doncs, té també, ella coneixerà més i ho podrà parlar-ne més profundament, però també té una postguerra traumàtica de totes aquestes guerrilles i tots aquells problemes que hi van haver fa uns anys i que encara doncs, pateixen aquest trauma, no? Perquè és molt, molt present i jo vaig estar-hi fa un any i encara es respira, no? aquestes dificultats. I Tunísia, doncs bé, ja sabeu que arrel de la primavera àrab també hi ha hagut doncs, com un despertar, amb moltes il·lusions, amb la formació de molts partits polítics, en Xavier després també ampliarà una mica aquesta informació. Doncs aquesta il·lusió que deia, aquest despertar de la joventut, de la gent, de la societat civil, doncs una mica es veu estroncada quan a les eleccions també van guanyar els partits islamistes i llavors vam poder doncs, tornar a recular, però bé, en aquest sentit sé que ara s'ha aprovat una nova Constitució i que s'està avançant en aquest sentit doncs, a recuperar i a la normalitat. Ells entraran més profundament en cada un d'aquests temes i bé, i dir que tot això que estic explicant és perquè a casa nostra tenim tota una sèrie d'immigració que ens afecta molt, potser a Catalunya seria al voltant d'uns 300 i escaig mil magrebins que hi viuen, no tinc les dades ara de Barcelona ciutat, però tot això vol dir que entre nosaltres el que busquem és una connexió cultural, una connexió social, una interculturalitat. Tots són termes, tots són que s'han treballat molt, és a dir, cert que s'està fent molts esforços, sobretot crec que darrerament molt encertadament amb les polítiques interculturals, però jo crec que li hem de treure profit d'aquests conceptes, li hem de treure una mica el que vol dir connexió Barcelona-Magrib perquè especialistes com ells ens puguin dir doncs, cap on anem i, per exemple, què aporten no, a la població magrebina que es viu entre nosaltres i quines connexions hi poden haver més enllà de les connexions culturals, si existeix una connexió entre magrebins i catalans consolidada, si aquesta connexió està formalitzada, si està establerta, són tot de preguntes que doncs, entre tots els que estem aquí perquè hi treballem, perquè treballem en programes de connexió, d'interculturalitats, d'intercanvis culturals entre una banda i l'altra del Mediterrani, ho tenim molt clar, però també voldríem després obrir debat amb vosaltres si també interpreteu que hi hagi aquesta connexió, si també hi ha exemples concrets, si hi ha aquestes voluntats i quines dificultats hi ha. Doncs jo ara el primer que faré és presentar a la Caixa. Caixa Oud Braham, ella és professora de llengua amaziga, és periodista a Algèria, viu entre nosaltres des de fa 5 anys, va venir refugiada a través del programa del PEN català i va formar part d'una entitat que es deia Grau per la projecció de l'ensenyament de la llengua amazic. Ella és de la Calília i ella difon també tot el concepte i l'estudi de la llengua amaziga. Col·labora amb l'ACNUR també, amb un dels programes que es diu Em dic Brisa.
sobre el tema dels refugiats i bé, se deixo la paraula, ja els dic, no sé, et volia jo demanar, ara que parlem de la Cabília, de la llengua masiga i una mica doncs, també amb el sentit de més profund del que significa una llengua, potser més el tema identitari, no? Si té aquesta força la llengua identitària, quines, i tu que has treballat amb tot el que és la projecció i l'ensenyament de la llengua masiga aquí, com ho trobes i tal? Quines són les teves impressions? Gràcies, bona tarda a tothom. Doncs jo vinc de la Cabília, que és una regió del nord d'Algèria que comprèn 5 províncies, soc amaziga, la meva llengua materna és l'amaziga, i els amazics al nord d'Àfrica són uns 20 milions d'amazics repartits entre Algèria, Marroc, Líbia, Tunis, Tunisia, i fins al Burkina Faso. I també ara hi ha un moviment dels guanxes de les Illes Canàries que reivindiquen la seva identitat amaziga. I doncs, que va, perquè jo estic lluitant per la nostra identitat amaziga, jo vaig créixer als anys 70, vaig néixer als 72, vaig créixer en aquest context de prohibició. Vam viure una dictadura als anys 70 sota el president Boumediene i el que estava prohibit de la llengua amaziga, quan vaig arribar primera vegada a l'escola a 6 anys, no parlava ni una paraula d'àrab, perquè la meva llengua és amazic. Des del primer dia em prohibia, per exemple, demanar anar al lavabo en amazic, dir-lo en amazic, jo no sabia dir-lo en àrab. Doncs això, tot això, no trobava que era normal. I també, per exemple, el meu pare tenia un llibre petit de la nostra gràfia amaziga, que són uns símbols del Tifinagh, que amagava en un cofre, amb una clau, tot això. Doncs vaig créixer amb aquesta prohibició, amb aquesta frustració per la meva identitat. I quan tenia 6 anys es va esclatar el que es diu fins ara la primavera amaziga, és a dir, un moviment estudiant de la ciutat, la meva ciutat, reivindicant la llibertat d'expressió i reivindicant l'identitat amaziga. Van ser reprimits, van ser torturats i van ser empresonats. Doncs aquest context tenia les meves germans, els meus germans que lluitaven, doncs tot això va fer que a un moment era la meva responsabilitat de lluitar per això també. Doncs a Algèria el 88 es va esclatar una revolta per denunciar la dictadura. Doncs l'exèrcit algerià va disparar a més de 500 joves, hi havia desaparicions, hi havia violacions molt greus dels drets humans i després hi havia una obertura democràtica, entre parèntesis. No es van derrocar el règim, però hi havia obertures. Per primera vegada hi havia multipartisme, hi havia la premsa més lliure i tot, però vam viure aquesta època de 4 anys només d'aquesta llibertat d'expressió. Jo ja estava primera a l'universitat i començava per primera vegada a escriure articles en amazic. És una defrustració per mi, però després dels 4 anys va esclatar la guerra civil a Algèria. Sabeu que el Partit Islamista Radicalista va arribar a guanyar les eleccions i el règim militar, perquè era un règim militar, no va acceptar la victòria perquè tenia por per les seves seu poder, doncs va esclatar una guerra entre els islamistes i els militars, una guerra que es va acabar oficialment el 2001 i que va acabar amb 250.000 morts i més de 20.000 desapareguts, que fins ara no s'ha resolt res. Doncs en tot aquest context que vaig créixer, doncs durant la guerra civil, l'específic de la Cabília és que la Cabília lluitava en dos fronts. Lluitava, sabeu que la societat civil algeriana no va prendre part en aquesta guerra, ningú va prendre les armes. La guerra estava entre els islamistes i els militars, que els dos buscaven el poder, i la societat civil, amb associacions, entitats, amb els escriptors, els periodistes, rebutjaven els dos. No volien ni un estat islamista ni un estat militar. I la que havia en aquest context lluitava per una democràcia, però també lluitava per l'identitat. Es va fer una vaga d'un any a la Cabília, el 95, per introduir per primera vegada l'amazic en el sistema educatiu algerià, que els nens amazics tenen dret a estudiar la seva llengua materna.
Es va aconseguir amb moltes dificultats. Jo era professora d'anglès i de francès substituta. Em vaig convertir, es diuen els convertits. Érem autodidactes perquè no hi havia cap formació per estudiar la MASIC. I em vaig posar com a professora de MASIC fins al 2008, quan vaig arribar aquí. Doncs, jo continuava lluitant per l'identitat. Per tant, una de les connexions que podríem dir que consolidada seria aquesta aportació que has fet. Primer, d'aprendre també la llengua d'acollida, sí, i també després, doncs, de la promoció de la teva identitat a través de la llengua. Per tant, és una forma de posició identitària alhora, no? Sí. I parles molt de llibertats, de, clar, heu estat en aquest sentit oprimits durant aquestes guerres, però també com a dona i com a condició femenina, què em pots dir d'aquesta llibertat que entesa, que moltes vegades hi ha aquest debat, no? Sobre el voltant de la dona en el món àrab, etc. Sí, en el meu país, doncs, la dona, jo soc, em sento doblement discriminada com a masia, respecte a la meva llengua materna, i com a dona, perquè hi ha un fenomen en el meu país que quan els homes lluiten per les llibertats, són homes. Tenim un proverbi que diu que les presons són per als homes. Entens? És normal, són herois, però quan les dones lluiten en associacions, fan activisme, en política o estan en associacions de drets humans, no estan ben vista a la societat, perquè l'idea que té la societat de la dona és que ha de ser sotmesa, perquè serà una mare, i la mare ha d'aguantar. Doncs aquesta situació la vaig viure jo mateixa, per exemple, amb el meu pare, en primer lloc, amb el meu pare, que em prohibia, que em deia que això és política i això és dels homes, no és el teu assumpte. Doncs jo ho feia tot, sense dir res al meu pare, i a la universitat, doncs feia activisme. I també, durant la Guerra Civil, la dona, durant la Guerra Civil, entre els grups islamistes armats, que es diuen, i els militars, doncs aquests grups islamistes el que feien era considerar les dones com un botí de guerra. Entrar a poblats i per expressar el seu poder en aquest poblat segrestaven a noies i les violaven. Doncs això, jo mateixa, quan vaig tenir el meu batxillerat, havia d'estudiar biologia en una altra província, era el 91, i com que ja estaven, han començat els segrestos, han començat els assassinats, el meu pare em va prohibir d'anar a una altra província, perquè tenia por per la meva vida, per la meva seguretat, perquè ja començava a segrestar noies. Doncs havia de canviar de biologia a filologia anglesa, que estava en la meva província. El meu pare em deia, has d'estudiar el que hi ha aquí, no pots anar a un altre lloc per la seguretat. Doncs tot això fa que hi ha aquesta imposició dels islamistes radicalistes d'una versió molt radical de l'islam, que ens amenaçaven totes de posar el vel, ens van donar un ultimàtum per posar el vel, i era el 94A, es van posar tots cartells a tota Algèria, a totes les dones, de posar-se el vel. El dia que s'ha acabat l'ultimàtum, vam sortir al carrer totes les dones per manifestacions en moltes províncies d'Algèria per dir que cap humà pot decidir del que posaré jo. És una qüestió individual de convicció. Molt bé. Després tindrem més temps d'entrar en debat per avançar una mica. Que també tinc més preguntes per fer-te sobre un cop explicat tot aquest panorama, un cop aquí ja, a Barcelona, tota la teva tasca que estàs fent cap a Algèria també, que això serà interessant. Toni Coromina, està aquí a la meva esquerra, és periodista, crític i activista cultural català, actor, dissenyador, ha col·laborat amb l'actor i director teatral Albert Vidal, en espectacles amb músics sufis del Marroc. Ell és un periodista col·laborador en diferents mitjans de comunicació, com a d'Osona, editor i coordinador de la revista El Pardal Moderat, escriptor al Diari de Barcelona i al setmanari satíric El Triangle, guionista a Ràdio 4 i RAC1, i des del 92 fins avui és col·laborador de La Vanguardia. Des de fa 15 anys visita sovint i regularment al Marroc perquè té la seva dona és marroquí, per tant està molt
anava integrat el que és la cultura. Aleshores, Toni, coneixes tant el Marroc en aquest cas, hem parlat d'Algèria, i ara per parlar una mica amb el Marroc, en lloc de parlar del més recent, m'agradaria, tu que has estat vivint a Vic tota l'arribada migratòria, quina és la visió que tens des d'aquests 40 anys que fa que tenim aquest fenomen entre nosaltres? Bona tarda. Molt bona tarda, assalamu alaikum. Com diuen, jo fa 15 anys que estic casat amb la Fàtima, és una noia marroquina de Saouira. Saouira està, diguéssim, a l'Atlàntic, a l'alçada de Marràqueix. Tirant, com demanava ell, 40 anys enrere, quan jo tenia 18-19 anys, a Vic, era una ciutat de 30.000 habitants, hi havia una trentena de marroquins, 30. Avui n'hi ha 4.000. Quan jo tenia 18 anys érem 30 i ens coneixíem a tots. Curiosament, tots aquests marroquins que eren de la meva edat, 18, 19, 20 anys, eren tots solters. Quan van venir, evidentment, a Vic no hi havia cap botiga halal ni cap mena d'equipament relacionat doncs, amb aquest tipus d'immigració. A Vic, els marroquins no podien entrar a cap bar, a cap establiment públic. Ho tenien absolutament prohibit. I només podien entrar al bar que freqüentaven quatre hippies, quatre contraculturals i antifranquistes, que, curiosament, tots aquests solters marroquins es van integrar, o ens vam fer amics, la paraula integració potser és molt dura, però, o sigui, els més marginats que eren els marroquins es van fer amics dels catalans marginats, per entendre'ns, no? Quan aquests marroquins anaven a Nador, al Rif, i explicaven les seves coses, la gent del Rif, o molts de Mèxic, els tenien per molt moderns, no per massa moderns. Amb el pas del temps, van començar a arribar familiars i amics d'aquests pioners marroquins, van començar a arribar a les dones, es va començar a formar, ara fent un procés molt resumit, famílies, fins a arribar al que us deia al començament, doncs que hi ha 40, a Vic hi ha 40.000 habitants actualment i 4.000 marroquins. O sigui, un canvi important. I ha passat una cosa molt curiosa, que és que si abans els primers marroquins eren els moderns quan anaven al Marroc, ara el col·lectiu marroquí, quan van anar a d'or, són els més fonamentalistes, els més tancats, perquè s'ha produït una cosa molt curiosa, que és que la societat marroquina ha evolucionat d'una manera molt més natural que els marroquins que estaven, almenys els que conec jo a Vic, però passa una cosa semblant a Salt, a Hospitalet, però en cantó el tancament del col·lectiu marroquí es deu a aquesta ofensiva impietosa del món racista, això és veritat. I llavors, davant d'aquesta ofensiva s'han tancat en ells mateixos i no han evolucionat prou com penso jo, que com ho han fet bona part de la societat marroquina. No em volia extendre massa, fins ara he parlat, doncs, per entendre només una cosa, per entendre el fenomen de la connexió, el més bàsic és la immigració, no? Per tant, he parlat dels immigrants. Sí. I arrel d'això que em comentes, jo també volia saber, tu que has estat molt al Marroc, quan estàs allà, els marroquins, els veus amb interès a tenir connexions amb països com ciutats com Barcelona, amb idees, quan hi ha programes, perquè clar, aquí sabem el que estem treballant, aquí sabem el que estem fent amb la població del marroquí que viu a Barcelona, però els marroquins del Marroc, la sensació que tu tens quan viatges al Marroc, quina és? La sensació que tinc és que hi ha una part molt important dels marroquins, suposo que de passar igualment a Algèria i Tunísia, altres països de Mauritània, que molts volen venir per millorar el seu estatus de vida, per qüestions de feina. La connexió passa per aquí. La connexió passa amb els seus familiars que estan aquí. Però jo cada cop que arribo al Marroc, doncs ja fa 15 anys, potser he anat una trentena de vegades o 40 vegades, vaig a l'aeroport de Marràqueix. L'endemà, quan vaig a casa de la meva família, dels meus sogres, es presenta el Macadam, que és el guàrdia de barri. M'estic controlat, no sé si està bé o no, però estic controlat, em demana el passaport
Jo, de Sauguera, doncs, ja fa 10 anys em van fer anar a l'Ajuntament, em van fer com una mena de... una enquesta, a veure que, quins pensaments polítics tenia, sindicals, quines creences tenia. Jo vaig respondre coses molt moderades que tampoc em volia complicar la vida, no? I llavors, doncs, ells estan, tenen curiositat per la connexió, en el meu cas, catalana o barcelonina o biguetana, no? Però la seva feina principal és, com a tots els països, és trobar feina. Hi ha una cosa que em sembla que està bé dir-ho. En el disc dur de molts marroquins hi ha una cosa, no és opinió meva, sinó em sembla que és una observació subjectiva. Molts marroquins són monàrquics, no? Tenen un respecte especial pel rei, no sé per què. No sé per què, sí que ho sé, però un cantó és un descendent a la Uita, etcètera, etcètera. I el rei també, parlo de l'actual, després d'una època molt, molt fosca i molt negra de Hassan II, ha obert les portes, hi ha hagut una gran millora, sobretot amb la qüestió de les dones, de canviar les lleis. Fa poc, fa un any i mig, dos anys, una noia marroquina es va suïcidar perquè la van violar i la volien obligar a casar-se amb el seu violador. Aquesta noia es va suïcidar i aquest acte tan tràgic va aconseguir canviar la llei, no? I les lleis de la família i de la dona han canviat molt. El Marroc està, penso jo, que el sistema de l'ensenyament va per bon camí, hi ha molta escolarització, és de bastant mànic ample, jo ho he constatat. Doncs, potser és el factor menys criticable del Marroc, no? En canvi, els drets laborals estan sota mínims, la seguretat social, la corrupció judicial, la gerontocràcia política, vol dir que els vells són els que governen i no volen que els joves entrin en les diferents esferes del poder, ja siguin polítiques, judicials, d'ensenyament. Hi ha un abans de la revolució aquesta de la primavera àrab, hi havia un col·lectiu molt potent, molt lluitador, molt valent al Marroc, eren els llicenciats en atur, que s'hi van jugar la pell i reivindicant coses, fins que van ser finalment compresos per bona part de la població. I aquesta gent deien que no volien marxar, no volien emigrar. Ells es volen quedar al Marroc. Al Marroc s'han de trobar maneres d'arbitrar, maneres de crear llocs de treball, feines, empreses, i acabar amb el govern dels vells, que només volen que els joves agafin una patera i vinguin aquí i es quedin a mig camí. No? Molt resumint i perdoneu la pallissa. Bé, moltes gràcies, Toni. Presentem en Xavier, que en Xavier de Luca ha centrat la seva formació en l'àmbit de l'art contemporani, la fotografia i la gestió cultural. Actualment desenvolupa la tasca professional entre la Fundació Sunyol de Barcelona i GISER, Reflexions Mediterrànies, on és el director. Des del 2004, que va fer una estada a Tunis, doncs, ha creat aquesta organització i ha col·laborat el programa Transcultural Dialogs i recentment està preparant el que es preveu que serà un festival d'arts visuals a la ciutat d'Alger el proper mes d'octubre. Bona tarda, Xavier. Jo tenia, en tant que ets una persona que has estat coneixent bastant temps, sé que has estat recentment, acabes d'arribar fa poc, amb tot el que ha passat a Tunísia durant aquests anys que jo explicava al començament, perquè tinc amics, perquè sé que hi havia molta il·lusió, perquè coneix des de metges, advocats, fins a joves artistes que tenien aquest esperit d'haver aconseguit una mica de llibertat. Sabem que no és ràpid, però quina és la teva sensació ara que acabes d'arribar a Tunísia per entendre una mica el context del que estem parlant? Bé, si em demanes pel context social i polític, jo crec que l'hem d'agafar amb una mica de pinces també, perquè és un fet bastant recent, tot just són 3 anys des de la revolució, 14 de gener del 2011, i ara mateix hi ha hagut uns esdeveniments, doncs, que han girat una mica el rumb que tenia el país a nivell polític. Tot just s'ha aprovat una nova Constitució a finals de gener, s'ha consolidat un nou govern amb tota una sèrie de ministres que no estan adscrits a cap partit polític,
Llavors això garanteix almenys que cada ministre ha estat seleccionat per mèrits propis, per una formació prèvia amb l'àmbit en el que hauria de desenvolupar la seva tasca. Llavors l'ambient general a nivell social està a l'expectativa de veure els canvis, que encara no s'han produït. Moltes vegades també la visió que tenim nosaltres és que aquests canvis poden ser més ràpids del que ens imaginem, i sobretot també Algèria, que també són més lents del que voldríem. Com a gestor cultural que ets i que has creat GISER, aquesta entitat que fa intercanvis reals, connexions de veritat, és a dir, a través d'artistes catalans i tunisencs. Aleshores, ens pots explicar una mica? Tens també pensat si el projecte... De fet, he posat un petit PowerPoint que us volia presentar, però no m'extendré gaire, només perquè conegueu l'associació. De fet, el vincle que jo puc presentar entre Barcelona i Tunis es remunta al 2004, quan jo vaig fer una estada de 4 mesos allà a Tunis per col·laborar amb un festival de cinema, amb l'organització, i des de llavors vaig tenir l'ocasió de conèixer artistes i joves investigadors de la universitat, tot just amb 20-25 anys, aquest seria el grup de gent que jo vaig conèixer, i amb els quals vam decidir de crear una associació per desenvolupar projectes que estigués una mica al marge dels canals institucionals que en aquell moment hi havia, que passaven sempre pels centres europeus de cooperació, que tenien objectius doncs, una mica més polítics que no culturals. Llavors vam decidir fer la nostra, intentar posar en marxa activitats, i en el 2004 era impossible registrar una associació a Tunis per la situació política amb el règim de Ben Ali, i el que vam fer és registrar-la aquí a Barcelona, encara que els membres són d'aquí i d'allà. Llavors estem sempre en comunicació i les activitats les decidim entre les dues ciutats, per dir-ho així, per entendre'ns. El nom de l'associació és GISER, que en àrab és pont, i aquesta era la voluntat d'establir un pont primer entre Barcelona i Tunis, però la nostra voluntat, la nostra intenció és mediterrània. Llavors ara, com deia el Ferran, estem preparant un festival a Alger i tenim contactes a altres punts de la Mediterrània. Llavors, bueno, jo crec que explicant això, això ho passaré bastant més ràpid, és el que vinc de comentar. Els objectius van lligats a la creació d'activitats en dos àmbits principals, que seria l'àmbit de l'art, sobretot en arts visuals, que és la nostra, on tenim la major experiència, creant diferents activitats que us explicaré, i també en el camp de la recerca, sobretot vinculada a la universitat, als àmbits de les ciències socials i humanes. En els àmbits de la recerca, el que hem fet fins ara són dues trobades de joves investigadors entorn a la Mediterrània. El primer, que va tenir lloc el 2007 a Tarragona i que va reunir un centenar de joves investigadors per tractar diferents temes d'interès comú, sobretot, com us deien, ciències socials i humanes. Aquesta és una primera experiència que va deixar un catàleg amb les millors ponències. I la segona, que es va desenvolupar a Wahran, a l'oest d'Algèria, el 2009, i que també va aglutinar gairebé un centenar de joves investigadors. En el que seria el camp artístic, destacar sobretot una primera experiència quan l'associació tot just estava formant, la primera el 2005, a una petita galeria de Sidi Boussaïd, que ja no existeix com a tal, però que va acollir les obres d'artistes espanyols i tunisians per primer cop amb un pressupost zero dinars tunisians. Vam aconseguir fer l'expo amb obres que van venir, doncs, cadascú la portava a la seva maleta, la vam preparar a l'exposició amb molt de carinyo, i la veritat que el resultat va ser bastant satisfactori per tots. I això va donar peu a un projecte una mica més ambiciós just l'any següent, amb el mateix títol, que es va fer aquí a Barcelona, que va reunir durant 10 dies 7 artistes tunisians i 7 espanyols, que van treballar en tallers de forma conjunta, i d'on van sorgir tota una sèrie d'obres que, com veieu, es van exposar al Centre Cívic Fort Pienc durant un mes. Aquesta expo després va itinerar a Saragossa i després finalment a Tunis, que per nosaltres era com el que més volíem, que l'exposició no només es veiés a Barcelona, que està molt bé, però volíem que també viatgés a Tunis, d'on els artistes havien vingut també. Per aquest projecte vam poder fer un catàleg i també un documental que estan penjats a la pàgina web. I des del 2010 estem organitzant unes residències de creació. És un format que
no ens hem inventat nosaltres, les residències, els artistes en residència, doncs, hi ha de molts diferents tipus, a tot el món se n'estan fent. El que nosaltres volíem era consolidar aquest vincle, aquesta dualitat entre Tunis i Barcelona i oferir una residència de 3 mesos per joves artistes, els tunisians aquí a Barcelona i els barcelonins o catalans a Tunis. Establim col·laboracions amb centres d'art, amb persones que ens cedeixen allotjament, tot tipus de les facilitats que necessitem per cobrir l'artista, i fins ara n'hem fet 4 des del 2010, una per any. El primer va ser Miquel Huet, que va estar a Tunis 3 mesos, el 2010. Mohamed Ben Sultan, que va estar aquí a Barcelona 3 mesos i va enganxar just el període de la revolució, el que va fer que visquéssim, doncs, connectats a internet 24 hores tots els aconteixements que van passar a Tunis des del 17 de desembre. De fet, la inauguració gairebé va estar a punt d'anul·lar-se perquè bueno, hi havia certs problemes també a l'entorn proper de l'artista i s'ho va plantejar molt seriosament. Al final vam decidir entre tots que el millor era que s'exposés, donar-li visibilitat al projecte, i així va ser, i bueno, va donar un resultat molt, molt positiu. Després la Rania Huerta, just el 2012, i la Marta Ferrater, que està avui entre nosaltres, que va fer la residència a Tunis durant 3 mesos, dels mesos de novembre a desembre de l'any passat. L'any 2013, l'any passat, a més de la residència de la Marta, vam fer una exposició a Tunis, també amb una selecció d'artistes tunisians joves, que es va fer a Sidi Bouzaïd, una sala d'exposicions bastant... bueno, és municipal. I després també col·laborem amb el Transcultural Dialogues, que és un projecte euromediterrani, on som l'entitat, una de les entitats organitzadores, perquè col·laborem amb diverses. Ho trobareu tota la pàgina web, com és natural, i bé, bueno, aquesta és l'entitat que vam obrir, ara farà gairebé 10 anys, i continuem amb el treball. Doncs és una molt bona feina, sobretot la feina, això, el que comentàvem, no? Tots els intercanvis nosaltres els considerem que són molt positius perquè són això, és real. És a dir, quan parlem a vegades de teorizacions, que són també molt, molt importants i molt educatives i pedagògiques, al final també hem de pitjar el terreny i una mica d'embullar-nos més amb el que és el que parlem de connexions, el que parlem d'interculturalitats o d'intercanvis. Ara, si volem entrar en un debat, també ens agradaria que la vostra participació que fos activa i entre els ponents i entre nosaltres. I bé, hem estat parlant aquí de llengües, d'identitats, d'immigració, de llibertats, de ponts, intercanvis, polítiques, residències... Jo crec que s'ha obert aquí, doncs, com una mena d'aparador, com una mena de territori on jo mateix també m'hi sento identificat, perquè jo també he incentivat o he provocat que hi hagi connexions entre músics catalans, músics del Magreb, o fer intentar que a Tunísia, doncs, portar-los i fer la festa del llibre, etc, etc. Per tant, no sé, entre algú de vosaltres, creieu que quina és la connexió Magreb-Barcelona? És diàleg? És intercanvi més cultural que una altra cosa? D'on podem treure més profit? D'on podem créixer més? Tant nosaltres com vosaltres, en aquest cas la Caixa que estàs aquí entre nosaltres. Jo penso que... sí. Penso que som molt massa a prop del que pensem. Si parlo d'Algèria, és a 50 minuts d'aquí, i aquesta connexió sí que, primer, tenim valors mediterranis, que la cultura no és tan diferent, que compartim un entorn geogràfic, que és el Mediterrani, i després jo vaig descobrir moltes coses aquí a Barcelona, gràcies a Barcelona. Per exemple, jo soc de la Cabilla, parlo un dialecte de la Cabilla, i vaig arribar aquí, vaig conèixer molts marroquins, que són amazics de Rif, de l'Atlas i del Sud, i per primera vegada parlava amb ells. Sabeu que l'amazic va esclatar en dialectes a tot el nord d'Àfrica, i en segles, durant segles i segles, cada dialecte evoluciona per si mateix, i no hi havia cap manera de tenir connexió amb els altres països. Estic parlant del meu cas, per exemple, però vaig arribar aquí,
en tractem de parlar i redescobrim la nostra llengua. És a dir, una interconnexió de l'imposta a Barcelona. Sí, sí, aquí. Sí. Això s'ha fet a Barcelona i, de fet, ara soc membre de la Casa Masiga de Catalunya, que s'ha pagat una mica a causa de la crisi, però ara que estem reengegant per fer més projectes d'aquesta connexió de Catalunya amb la Ramona Masig. I també vaig descobrir moltes coses aquí, per exemple, jo vaig descobrir que Sant Cugat i Sant Feliu són amazics. M'ho van dir aquí, historiadors, els que van venir aquí a cristianitzar a Catalunya, a Sant Feliu, a l'Àfrica, es diu Sant Feliu a l'Àfrica, i a Sant Cugat són amazics, no sé. I també a Ramon Llull va viure a la meva província, a la Cabilla, a un moment de la història. Doncs tot això, al final, tenim moltes coses en comú. I també s'ha fet fins a un estudi de catalanismes que hi ha, que existeixen en la llengua amaziga. Hi ha molts catalanismes perquè Catalunya durant el segle XII el comprador mediterrani va estar a Béjaia, on va viure Ramon Llull, i hi havia un intercanvi comercial entre Catalunya i el nord d'Àfrica, i doncs tot aquest jargó comercial es va quedar allà de tot el que està relacionat amb el comerç. Hi ha moltes coses que estan encara a descobrir entre el que connecta el nord d'Àfrica amb Catalunya en general. Sí, sí. També tens una... Aquí et volia perdre una mica parlant de temes culturals tan fragmentats, però com podem estar tres dies. Jo per resumir, diria que el moviment cultural del Marroc, almenys, per mi és potentíssim i ho centraria en tres aspectes. El cinema, estan fent unes pel·lícules fantàstiques, i les estan exportant i nosaltres les podem veure per televisió, les podem veure al cinema, també en festivals. Un segon estadi més important, que és la gastronomia. La gastronomia sí que hi ha una connexió, que tothom sap que és un cuscús, una mastela, un tagin de peix, tagin de carn. La gastronomia marroquina és excelsa, dic marroquina, com deia la companya també, suposo que deu ser molt semblant a Argèlia, al Marroc, a Mauritània, etc. I la connexió cultural, per mi, la més important és la música, la musical. Jo a Essaouira fan un festival molt famós de música Gnawa. Gnawa és una mena de confraries antigues, que eren els esclaus de Sudan que havien d'anar a embarcar cap a Amèrica, que havien d'anar als Estats Units, i pel que fos es van quedar al Marroc. O sigui, no van travessar l'Atlàntic, es van quedar al Marroc, van fundar unes confraries, es van islamitzar i fan una música que es diu Gnawa, que és una mena de música exorcista, entren en trança, treuen els dimonis, ballen moltes hores, dimonis únic entre cometes també. Bueno, és una música molt maca i tal, però tot el Marroc, tot, sigui d'on sigui, siguin amazics, siguin àrabs, hi ha una tradició musical riquíssima, des de la música, potser la més poètica, Malhun, que és emparentat amb la música andalusí, però la música popular que fan els casaments, la Xerbi, Essaouira, hi ha molts moviments, una música riquíssima, per mi, molt més rica que la nostra música, que és un poti-poti, que nosaltres hem renunciat a la tradició catalana i hem pujat a cavall del pop-rock, que està molt bé, però ens hem deixat perdre les nostres coses, no? I aquest, em temo, que és el que pot fer el Magreb, renunciar a la seva música, que és excelsa, no? La connexió, per tant, per mi passa sobretot per la música, no? Sí. Però en aquest sentit, potser aquell moviment que va haver del Maida, una mica aquella joventut que no volia, que volia cantar hip-hop, volia cantar rock, però que també ho volia fer amb la llengua, el Darija, que és la llengua marroquí. Per tant, des del 2008, des d'aquella època, doncs han crescut tot a Casablanca, sobretot, i tots aquests grups, a Magnès també inclús, de músiques modernes, però mantenir una mica aquesta identitat a través de la llengua. Jo, si volia, també aprofitant que hi havia l'artista que ens has presentat, que em sembla molt interessant, potser que ella potser també ens comentés quines sensacions has tingut d'aquesta anada i tornada de Tunísia. No? Sí, llavors, sí. L'experiència, o sigui, no es va quedar allà, no només, sinó que d'alguna manera
o bé un vitiner, no? Per això estic aquí també, no només perquè conec el Xavi, sinó que m'ha, diguéssim... Tu havies estat abans que allà? O... Havia estat només una setmana de vacances. Ja, ja. Després d'allà he anat al Marroc, vaig fer una residència artística també al Marroc, a veure les cerimònies del Ganawa, que bueno, segueix. I cada creixent més, no? La motivació i l'interès. I ara quines perspectives teniu també d'altres... De cara, comentaves aquest festival que vau fer el mes d'octubre, en què consisteix aquest d'arts visuals? Sí, de fet, aquesta iniciativa va sorgir el 2012 amb una trobada que va organitzar el Goethe Institut, on hi havia diferents organitzacions de la Mediterrània. Vam tenir l'ocasió de participar i es va formar un grup de gent amb inquietuds bastant properes i vam decidir de fer un format de festival que tingués lloc al GE durant el mes d'octubre del 2014, aquest any. I hem fet una sessió preparatòria a finals del 2013 per conèixer el context cultural local. De fet, hi ha un parell d'associacions d'allà que ens estan ajudant molt i que ells també estan desenvolupant molt els jocs, els formats que estan, doncs, que són més factibles a l'hora de realitzar-se, i sobretot treballarem amb arts visuals, que és el terreny que nosaltres coneixem més. Després hi haurà música i una mica de camp teòric també, una mica de recerca. Ens has de tenir formats per si sí, podem anar no, i tant, això cap allà. Farem correlent. Hi ha una mica, clar, aquí estem molt avançats de totes les pràctiques particulars de cadascú, en aquest cas de més culturals, que altres àmbits que potser algú dels que esteu aquí ens podria donar més inputs d'aquestes connexions, no? Perquè crec que és molt important, crec que si no és per nosaltres el que dèiem al principi, aquesta connexió no està consolidada, connexió Barcelona-Màrib, sí, en el sentit d'estar alerta, en el sentit que hi hagi tota una xarxa, com la pots trobar a França, a París o a Marsella, que ja es parla molt de la mediterraneïtat, es fan moltes accions, però costa molt, hi ha hagut una lluita per incorporar, per exemple, músiques del món i músiques del Magreb, que quan s'ha acabat hi ha hagut crisi s'ha desaparegut de 100 a 0, per entendre'ns, no? Aleshores, si ara no és, perquè jo també portava molts músics d'aquests països, i si ara no és per tots els magrebins que estan vivint aquí, que potser aquí han creat grups i a la seva residència ha sigut Barcelona, doncs no seguiria mantenint una mica aquest coneixement de la cultura magrebí. Em permets un incís molt, sí, molt breu. Abans havia oblidat la connexió principal, que em sembla que és la més important de totes, és cultural, social, en tots els aspectes, és l'escola. A les escoles, jo tinc dos nens que van a cada classe, són 25. Dels 25 hi ha 5 marroquins, dos que són mixtes, un hindú, un de Senegal, un de Nigèria i per entendre'ns, 8 autòctons, no? La connexió real, cultural, és passa per l'escola, vulguem o no vulguem, i jo penso que està bé que sigui així, i el futur només passa per l'escola. I per pels drets cívics com el dret dels immigrants a votar. Aquesta serà la connexió autèntica. Sí, jo també tinc els meus fills que estan en una escola on conviuen 33 nacionalitats i que a vegades poden ser del mateix país però parlen llengües diferents, tenen religions diferents, i això és una riquesa. I sobretot si hem de destacar perquè que no es facin alguns guetos, perquè hi ha alguns llocs a Catalunya d'escola, les escoles són una mica guetoïsi. Doncs, es troben uns 80% només dels immigrants i els altres no. Aquesta és una mena de discriminació i també és molt greu. És molt greu, és molt perillós perquè hem vist l'experiència a França, que estan ara a la cinquena generació dels immigrants, i aquí acaba d'esclatar, perquè el projecte de l'immigració no s'ha portat bé a terme. S'ha fet, estàvem parlant de l'integració, però què és l'integració? Perquè en francès és assimilació, s'ha fet una assimilació, i l'assimilació és esborrar l'origen d'aquests immigrants. No podem esborrar, és una censura, no es pot esborrar. Doncs a mi m'agradaria que hi hagi totes aquestes escoles on hi ha totes les diferències, perquè la realitat és aquesta. Jo estic molt contenta de l'escola dels meus fills perquè aquestes 33 nacionalitats
hi ha un intercanvi entre ells, que és una riquesa per nens, és una molt bona educació pel pluralisme, per les diferències i per la diversitat. Sí, aportar una observació. No, estic d'acord amb ells dos, que l'escola com a eix fonamental de trobada de diferents cultures i orígens és clau, i que fomentar una escola plural i on hi hagi l'oportunitat, com ella apuntava, que amb diferents iniciatives ella mateixa ha donat classes de masic als nens que provenien de famílies amazics, doncs és una cosa que no hauria de desaparèixer, per qüestions econòmiques merament, i que s'hauria de mantenir perquè realment veiem en exemples com el de França on l'assimilació o aquesta voluntat d'uniformitzar els nens dins d'un sistema molt centralitzat doncs no ha portat els resultats que potser esperaven. I crec que Barcelona ja ho porta en el seu ADN, aquesta voluntat d'incloure i d'obrir les portes a diferents orígens, i no entendria una ciutat sense aquest component.